Mireu, us faig un vídeo tutorial sobre com moure-us pel blog perquè alguns de vosaltres m'ho heu demanat, Mireu, ara estic a la pàgina principal, veieu? I aquí hi ha tot de pàgines. Sí, català, castellà, i més, Mm? Val, per començar el que teniu, després ja hi anirem, és el contacte, no? Aquesta és l'adreça de correu electrònic. Seleccioneu, copia i l'enganxeu. Com us he fet el tutorial aquell que hi havia. Aquí hi ha informació d'última hora, sí, que vam posar abans de Setmana Santa, sobretot que ja comença el tercer trimestre, com podem enviar les feines pel Gmail o pel WhatsApp de l'escola. Per Gmail és més fàcil. Després us informa sobre què us trucarem, hi ha vídeos així que hem fet els mestres, i aquí hi ha la llista d'activitats que s'han de fer. Medi, pum, ja posa si és per sisè, per cinquè, sí? Àgora, art, sí? Hi ha tota la llista. Després aquí a novetats hi ha el programa de ràdio, que cada setmana el canvio. Després us diu que hi ha unes lectures recomanades i els tutorials que m'heu demanat avui sobre com escriure correus electrònics per ordinador i des del mòbil. Més vídeos i presentació. I aquí veieu ja com la llista que us he dit de lectures que podeu llegir a nivell digital, no? Doncs, per exemple, eBiblio. Aquí, registreu. Sí, en aquest cas heu de buscar el diari de grec. Sí? Reservar. Sí, us heu de registrar. N'hi ha moltíssims. Mira, els diaris de la Cirera que deien Nil avui. De la Cirera. Veieu? I n'hi ha uns quants, Mireu que guai. Ostres, que xulo. Vull dir, n'hi ha moltíssims. Després n'hi ha més de Biblio en català, en castellà i en anglès també, n'hi ha. I després aquests són directes, que no cal que ho registreu ni res. Sí? Per exemple, aquest de Barca Nova, que està a ISO, que és el Club dels Caníbals es cruspeix Dràcula. I a més aquest us el podeu descarregar, si voleu, I aquest sembla superdivertit, també, Potser us agradarà... Sí, 5 i 6, us agradarà tot. Val? N'hi ha varis. Aneu clicant a sobre i ho aneu mirant. Sí? Si no sabeu com funciona Biblio, aquí també hi ha un tutorial sobre com fer-ho. Val? Va. Aquí més presentacions, horaris, us ho mireu. Aquí a la Padlet per si teniu dubtes. Sí, que és com un xat. Val, i després aquí teniu totes les pàgines, valors. Aquí hi ha unes propostes que us va fent l'Imma. A música. Música teniu feina, Hi ha propostes que us ha anat fent la Bet, que s'han d'anar fent. Les feu arribar també per correu electrònic, sí? O per WhatsApp, si no pot ser de cap manera. Català. Aquí hi ha el programa de ràdio. Sí? Hi ha tots els programes antics, si els voleu escoltar. Sí? I recordeu que heu de fer la presentació. I aquí teniu classes d'en Jan. Sí, ja ho posa. La comprensió lectora és per 5è i per 6è. Hi ha la versió online, que ho podeu fer aquí directament. Llegiu. Sí? I ho aneu enviant, les preguntes, o teniu, si us va més bé, la versió PDF impresa. Val? El que us vagi millor. Val? A nosaltres ens és igual. Això, sisè, ja ho posa, No, ara ho posaré. Després, R i R, cinquè. La C, la Q, la U, això és de fa... Val? Tot això s'ha d'anar fent i compten. Aquí, per fer, si vol practicar com escriure. Aquí hi ha una activitat d'expressió escrita que l'agafarem en un altre moment perquè la vaig posar la primera setmana i no me l'ha fet ningú i era superinteressant. A castellà. Perdoneu. Català, m'he oblidat. Per gravar els àudios també hi ha tutorials, evidentment. Jo faig tutorials per tot, Mireu, com gravar un àudio amb la Padlet. Va, anem a castellà. Escuchar i crear és una activitat avaluable d'expressió escrita. Heu d'escoltar un àudio, sí? I després aquí teniu una fitxa que us fa una proposta.
podeu fer directament una còpia i editar-ho aquí, en un paper, ponle un títol, imagina, si heu de fer l'activitat que us proposen. Tenco, Això ho teniu tot explicat aquí, amb un tutorial de com fer la fitxa i tot. Val, comprensió lectora, 5è i 6è, el mateix, teniu la versió digital, que ho feu ja directament aquí, o si us va més ben escrit, també ho teniu. Val? Vinga, tornem aquí. Una altra classe d'en Jan, sí? I aquí teniu més llibres per llegir online. I això són coses que havia posat fa temps que no estaria malament. Hi ha més comprensions, l'únic és de quan no eren obligatoris, vale? Per tant, els que us heu reenganxat ara, si podeu ho feu i si no, doncs mira. Anglès, English. Teniu aquesta activitat que s'ha de fer. I have a human. This task you have to do during holidays. Teniu 2 tutorials sobre què s'ha de fer. No us ho explicaré ara perquè ja us ho explica aquí. Si cliqueu, ja us ho explica. Val? I si cliqueu aquí sobre, abans hi havia problemes per accedir-hi, veure si s'hi pot entrar ara. Ara ja s'hi pot entrar, Que em comentàveu que no hi podíeu entrar. I també ja hi ha el tutorial fet, Això s'ha de fer, Si no ho pots fer per aquí, que m'ho enviï per correu. Val? Després aquí hi ha jocs de vocabulari, també us ho mireu. Hi ha molts jocs enllaçats, mireu els tutorials. I després aquí també us vaig fer un formulari de repàs de preguntes bàsiques, val? Sí? What's your name? What's your surname? Coses d'aquestes així de repàs de cada dia, Ho aneu fent i m'ho envieu també, Es pot repetir. Després aquí teniu la playlist de My Favorite Song, sí? Que teniu aquí la Padlet de My Favorite Song, que déu-n'hi-do, m'ha anat explicant coses. Jo vaig afegint les cançons en una playlist de cicle superior, va? No és només afegir la cançó, sinó que m'heu de dir per què us agrada, Veieu que n'hi ha moltíssimes ja? Està superbé, estic molt contenta. Ara fa dies que no n'afegeixo perquè he fet vacances, val? Però avui ho faré. També podeu accedir a Koala Text, que hi ha moltes activitats, però això és feina de més a més. Sí? Un diccionari online i més activitats que hem anat fent, val? Ja hi tornarem. Deixo aquí, val? Que s'hagi de fer és això. Més coses. A l'Àgora, a l'apartat Àgora, hi ha feina senzilleta i divertida. Sí? Activitats més... Per tant, comprensions lectores senzilles, d'English jocs, sí? I... això és perquè m'han posat. I en Janco us explica una cosa. No, això s'ha de borrar. Sí? Val, molt bé. Veieu? Educació física. Teniu diverses propostes. Teniu propostes de moure-us a casa, sí? Unes webs, i després, si voleu compartir els vostres entrenaments, Flipgrid. Un Flipgrid que us vaig fer, que de moment només m'ho ha fet en man. Hi ha un tutorial sobre com fer-ho. Així podrem veure els vídeos. I d'aula d'acollida, pels nens i nenes que vagin a aula d'acollida, la Lola us ha posat aquí tot de vídeos, ara no es veuen, perquè aneu repassant vocabulari, sí, ja ho veureu, aneu repetint, i vinga. Val? I en formularis també, per anar-ho fent, val? Hi ha molta cosa. Art. Aquí teniu la proposta d'abans que us deia la presentació i la fitxa, Val? Per pintar o si algú vol fer una reinterpretació. Els podeu dibuixar vosaltres mateixos i ens ho envieu. Vinga, anirem fent propostes, Això ja està, ja ho trauré. I podeu... Bueno, aquí hi ha més propostes, d'art, no ens les acabem pas, Vinga, més, matemàtiques. Sí? Hi ha aquesta proposta, més per 5è, diguéssim, que és un repàs de nombres i després... mira! Ostres, aquest no el sabia! En Jordi us ha fet una proposta. Amb gossos. Ostres, mireu això, superurgent. Val? Us aneu mirant. Aquí ja posa si és per 5è o per 6è. Aquest és per tots, si no diu res. I després, si no diu res, és per tots. I 5è i 6è. I tot això ja és d'abans, per tant,
tranquils. Medi social, dones de la història, sí, ho envieu per correu. Aquí hi ha les fitxes que necessiteu per fer-ho i aquí hi ha l'accés al blog. En aquest blog, els de cicle... Això és més per cinquè, Però ja veieu que teniu enllaços a l'època contemporània, ara valent, sí, si hi ha algun que va més bé, Egipte, hi ha un bloc que hi ha enllaços per trobar informació. Després hi ha l'activitat aquesta de la Lucy, que també la podeu fer, és voluntària aquesta, els que la tingueu, me l'envieu, que la comptaré, val? Si no la feu no passa res. Això, de sisè, teníem geografia espanyola, val? Ara està encallat això. I de medi natural hi anirem posant coses, però no ens atabalem ara. Valent ara, Bé. En fi. Jo crec que... Ara s'ha encallat.